El que hem fet ha estat també aquestes reunions de coordinació, incrementar aquesta coordinació amb Mossos. Setmanalment hi ha reunió amb ells, a banda de les reunions que jo pugui tenir doncs, de manera doncs, més continuada, val? Però setmanalment doncs, hi ha aquestes reunions. També s'ha incrementat el que ells diuen tècnicament la saturació de la presència dels cossos policials sobretot en els barris, però també en la zona centre, això vol dir més presència policial. El compromís d'aquest mandat era, i en programa electoral, era en 4 anys contractar, incorporar 5 policies més per any, val? Per tant hauríem d'acabar aquest mandat amb 20 i això s'està complint. En aquests moments, si hi ha baixes i hi ha situacions no? que no permeten doncs, tenir aquests 100 que comentava, que suposo que és aquest número al que et refereixes, doncs és per aquestes situacions de baixes laborals, però no de la continuïtat amb la contractació i del compromís d'aquest equip de govern de contractar 5 cada any, que potser no són 5 cada any, són 7 un any i 3 un altre. Que malgrat tot el que hem comentat, la incorporació de Jaume González, el treball que estem fent per augmentar efectius, sembla que el problema no remet, no? I cíclicament tornem a tenir el debat sobre seguretat i robatori, sobretot. Tindrem oportunitat de parlar-ne en aquest Consell de Seguretat, si no m'equivoco, està programat pel proper dia 19 de setembre o 13 de setembre. Ara això ho podríem acabar de concretar, però és en aquest primer quinzena del mes de setembre, perquè crec que totes les afirmacions que s'estan fent, que són lícites, no? I que a mi em preocupa la seguretat a Sant Cugat, igual que em preocupen altres temes, s'han de dotar de dades. Continuaré defensant poder portar un llaç groc, continuaré defensant que en la façana de l'Ajuntament podem penjar... No tens la diferència, no? Entre que el porta una persona a títol individual, que és lliure de fer el que vulgui, i que un ajuntament, que és institució, tinga una bandera que demana l'alliberament. Però l'Ajuntament és una institució que és una institució democràtica i que representa doncs, també els interessos de tota la ciutadania, però que també representa el conjunt de la ciutadania doncs, que d'alguna manera s'ha unit o s'erigeix doncs, amb una màxima de representativitat per defensar doncs, alguns temes, en aquest cas doncs, com és la justícia, la llibertat i la democràcia, en aquest cas la llibertat dels presos polítics. Estic d'acord de que hem de parlar potser una miqueta més de república, perquè des dels ideals de la república, des dels ideals de les bases de la república, és com realment podrem arribar al país lliure que volem tenir. Per tant, de moment és una abstracció de la república, no és un estat propi. En aquests moments, com saps, i el debat que tenim sobre la taula, és que la situació no és una situació normal, és una situació en la que hauríem de no quedar-nos en pantalles anteriors, però tenir molt clar que no podem de cap de les maneres trencar amb el diàleg amb el govern espanyol. Recordar que és un tema que a nosaltres ens ha preocupat molt. A mi com a alcaldessa, com a regidora, com a membre del PDeCAT, exmembre també de Convergència, és un tema que m'ha preocupat i que és un tema important. És un tema que m'indigna el que pot haver passat i les persones que han estat imputades o que estan en procés en tot això, però vull recordar que a l'Ajuntament de Sant Cugat judicialment ningú ens ha cridat, ni a cap tècnic ni a cap polític, doncs estem d'alguna manera ni assenyalats, ni imputats, ni ens han citat a declarar per aquest tema. Hi havia doncs, una auditoria en la qual es van presentar 3 empreses no? I que la mateixa mesa de contractació no? que, en la qual vull recordar que hi ha doncs, una majoria dels grups polítics no? doncs, es va acordar que les 3 empreses que s'havien presentat no complien els requisits i en aquests moments estem en una nova fase per poder-ho adjudicar. Una nova fase és començar una altra licitació. Sí, està clar. Però bueno, vull recordar que no és l'Ajuntament de manera unilateral o l'alcaldia o l'equip de govern. La gent crítica en aquest assumpte diu que mentre no ho solucionem, Sant Cugat estarà expulsant a gent. Comparteixes l'anàlisi? Jo no m'atreviria a dir que Sant Cugat no expulsa ningú. Perquè és evident, jo tinc amics, amigues que decideixen anar a viure en un altre lloc perquè l'habitatge de lloguer aquí doncs és molt alt. Però tampoc m'atreviria a ser tan taxatiu de dir que Sant Cugat expulsa i que això només passa a Sant Cugat.
com són algunes afirmacions que he sentit i que realment doncs, ni comparteixo i a més fins i tot em fereixen. No, d'aquesta ronda que fas no, en tots els grups polítics, aquest va ser el tema que jo els vaig posar sobre la taula i tots van estar d'acord en treballar amb un pacte local d'habitatge. Ja morirem en quina fórmula, perquè a ningú se li escapa que estem a 8 mesos de les eleccions i per tant hem de trobar equilibris i amenaces. Però tenim, per exemple, un observatori social de l'habitatge que no s'ha reunit un cop. Ja, però al final l'important són les accions. Per això al final, no, però tu pots fer molts observatoris i pots tenir moltes dades i al final l'important és que en el dia a dia tu també estiguis treballant amb el teu equip tècnic per aplicar accions. Perdoneu, però vull ser valenta i la valentia vol dir prendre decisions i vol dir prendre decisions com la implantació de l'àrea verda, com aquests moments no, de contaminació atmosfèrica no, que poden haver-hi no, i que per tant Sant Cugat també estigui dintre de la zona de baixes emissions, vol dir imaginar no, alternatives al transport privat i en aquest cas, doncs, com tu comentaves, ben segur que haurem de millorar doncs, el tema del transport públic i també la connectivitat dels carrils bici. En qualsevol cas, el que és important és que tu tinguis un bon full de ruta, tu tinguis les idees clares, tinguis clar com vols la ciutat, tinguis clar que això no ho pots fer sol, que ho has de fer amb cooperació, que ho has de fer des de la proximitat. Si aquests valors no canvien, si canvien les persones mentre es mantinguin els valors que els estem mantenint, doncs els projectes han de continuar. Jo ho he dit obertament, a mi m'agradaria presentar-me en una llista unitària que fos de ciutat. En qualsevol cas tindrem oportunitat d'explicar-vos-ho. Ara no puc entrar en un detall que estem acabant de concretar i de definir i de negociar, val? Però crec que és el meu deure respondre't no, a la pregunta de com ho veig jo. Com ho veig jo i jo crec que hem de ser fidels a l'esperit de l'1 d'octubre. Jo vaig acceptar ser alcaldessa per continuar amb l'esperit de l'1 d'octubre i per mi l'esperit de l'1 d'octubre és un esperit d'anar junts per la llibertat, per la justícia, per la democràcia i crec que en aquest sentit seria una manera molt intensa, molt bonica i molt real de governar una ciutat, a mi és el que m'agradaria.